unes 360 proves federades organitzades en 20 anys de vida, algunes d'elles del prestigi del campionat de trial de Cal Rosal, el que representa uns 50.000 corredors. Són algunes de les xifres de les que pot presumir l'entitat Motoclub Baix Berguedà, que dissabte, a través d'un sopar, va celebrar els 20 anys de vida. El sopar que es va fer al local del Blat de Gironella volia ser la festa de cloenda d'una temporada i l'inici d'una de nova que s'espera plena d'èxits com la que acaba, on el Motoclub Baix Berguedà ha aconseguit guanyar diversos campionats, entre ells la categoria Supermotor, on Francesc Cutxarrera ha estat el millor. També ha situat diversos pilots a les primeres posicions. La festa va reunir a 120 pilots i expilots del club, a més de socis, representants polítics i afeccionats que recolzen aquesta entitat, que en total suma unes 250 persones. La junta actual, presidida per Rossend Soler, va voler reconèixer el treball de 20 anys del club i també el present dels pilots actuals que ajuden a fer possible que el club sigui una referència a nivell català. I els seus pilots disputin la primera posició en gairebé totes les disciplines, on en alguns casos són els millors. Soler també va anunciar novetats. La intenció del club és la d'organitzar un campionat mundial de cara al 2014 o 2015. Soler també va agrair el suport dels ajuntaments i el Consell Comarcal, que han entès que el motoclub és un referent per la comarca. I és per nosaltres un honor que en aquest 20è aniversari de fer motos al Berguedà, doncs de poder tenir la gent de la comarca que ens representa políticament i que hem de reconèixer que d'aquests últims anys cap aquí ens sentim recolzats, ens sentim que estan amb nosaltres, i ara mateix a l'hora del sopar amb el Toni, el Sergi i el Pere estàvem parlant d'aquesta temporada que ve del 2013 i d'un projecte futur que ara el 14 o el 15 jo crec que ho podrem dur-ho a terme a la comarca i que és una fita important per qualsevol motoclub, que és un mundial. Avui hem posat les bases i jo crec que ho aconseguirem, ja és el que ens falta com a cirereta, i segur que abans del 25 aniversari l'haurem fet com a motoclub. Enguany, de cara a la nova temporada, el club ha previst 27 proves al Berguedà, que es faran durant l'any, i en gairebé totes les disciplines possibles. Cal destacar el trial de Cal Rosal i l'enduro de Porreig, entre d'altres. La serietat dels membres de l'entitat i els bons resultats aconseguits en aspectes organitzatius situen el club com un dels millors d'aquest tipus a Catalunya. Els pilots del club van anar pujant dalt de l'escenari a recollir els reconeixements. També es va poder veure una ambientació molt motera a la sala, amb diferents motos que han participat en campionats actuals, altres de més antigues i fotografies dels esdeveniments que proposa el Motoclub Baix Berguedà. Televisió del Berguedà emetrà un resum de la festa.